que a través d'internet, amb els xats o amb el món de l'email, que és més o manco lent, i tenint un cercador al costat, Google, Yahoo, el que sigui, tu ets expert del que sigui en res, en 2 minuts. Ja el Ricardo ho acaba de demostrar. Ell podria passar per un expert en paraules a través d'un xat en un moment. I si tu estàs xerrant amb algú i, no sé, li agrada l'excursionisme, li agrada el muntany, qualsevol cosa que li agradi a l'altra persona, tu pots ser un expert en un moment. I quan te'l trobes en persona, i sense l'ordinador, i sense connexió a internet, és quan te'n dones compte que no. Això és el que passa quan jugues per internet a l'Scrabble. Hi ha gent boníssima i després els dius per jugar cara a cara en tauler i o no volen o te dones compte de que estan fent algo que no és normal perquè són molt dolents quan juguen. Sí, els concursos de ràdio i que s'estan fent a la majoria d'emissores de ràdio demanen preguntes molt complicades, que els oients telefonin, que escriguin emails i demés, i ara hi ha llaus de gent que ho contesta, i és que basta tenir un cercador al costat.